Ara, a continuació, en primícia, l'Andreu Orte, del Servei de Planificació i Avaluació de la Diputació, i el Ramon Sabes, d'Ivalua, ens explicaran l'impacte dels tallers de capacitació digital per a persones de més de 55 anys de la xarxa de biblioteques de la Diputació, que són els tallers dirigits a persones de més de 55 anys per fer servir tauletes i telèfons mòbils intel·ligents. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Som els últims abans de la cloenda, però ens agradaria ser el més breu possibles i deixar espai per les preguntes. Avui us presentem aquest estudi, que és un estudi en primícia, es va publicar divendres, si no m'equivoco, al web d'Ivalua i de Diputació de Barcelona. Ivalua és un consorci on participa, entre altres entitats, Generalitat i Diputació, en el qual impulsen i fan avaluació de polítiques públiques. Aquest projecte es vincula amb els programes de capacitació digital per majors de 55 anys. Després el Ramon us comentarà més els resultats de l'estudi, com es va fer l'avaluació, però sí que ens agradaria, abans de passar a aquesta concreció de com ha estat l'estudi, adreçar-vos unes paraules sobre quina és la línia en matèria d'avaluació que s'està seguint des de Diputació, en col·laboració i amb la inestimable feina de totes les biblioteques, i posteriorment passarem a l'estudi. Val a dir que nosaltres dos som dos dels actors més allunyats de les biblioteques i sembla que no és casual que estem presentant l'estudi personalment des del Servei de Planificació, que som una unitat de suport de la gerència de biblioteques, i una unitat o una entitat externa com és Ivalua, que és l'avaluador extern i que per tant hi treballa amb total neutralitat i allunyat de la gestió ordinària d'aquest programa. Per últim, agrair a totes les persones que hi han treballat a la gerència per el desenvolupament d'aquesta avaluació, també a la Fundació Vodafone, que és la que patrocina aquests tallers, i a la Pere Tarrés, Fundació Pere Tarrés, perquè són els que a la pràctica són els formadors en aquests tallers. A veure... Està bé? A veure si ara sí. Ara sí. 4 comentaris. On ens situem actualment? D'aquests 3 nivells que hem introduït aquí, en aquesta diapositiva, tots n'haureu sentit parlar d'una manera o d'altra. O heu participat activament, o recolliu informació, o la treballeu, o l'analitzeu, o la publiqueu, de moltes maneres diferents. La Diputació, amb la xarxa de biblioteques municipals, sobretot ha treballat en aquestes 3 dimensions. La primera és millorar el coneixement sobre l'usuari, què hi pensa l'usuari, quins serveis i activitats valora més, quins serveis i activitats troba a faltar. Durant molt de temps s'han realitzat enquestes de satisfacció a usuaris i en algun cas fins i tot a no usuaris es va fer una enquesta. Aquesta regularitat actualment no s'ha pogut mantenir, però vaja, la intenció de Diputació és continuar treballant-hi amb aquestes enquestes. També hi ha la intenció de treballar a través d'estudis qualitatius amb col·lectius específics. Es van fer un estudi qualitatiu pel col·lectiu de joves que ajuda a complementar la informació que es pot obtenir a través d'enquestes, on en aquest cas es va fer un estudi més acurat, més qualitatiu, amb un perfil d'informació més concreta d'aquest col·lectiu. Quan a la dimensió de gestió, aquí abans s'ha comentat el tema de les estadístiques, de la publicitat d'aquesta informació estadística, que és útil per a la gestió ordinària de les biblioteques. En els últims anys s'ha fet un avenç molt significatiu gràcies a les biblioteques i també al treball de la gerència en poder aprofundir en aquesta base de dades que actualment és visible en algunes dades agregades, però que fins ara no era possible que les biblioteques poguessin obtenir informes el més a mida possible. Què s'ha avançat? Amb el Big Data, la xarxa de biblioteques municipals, que és un producte amb un software que es diu ClickView, que permet que les biblioteques obtinguin informes podent-hi seleccionar quin és el tipus d'informació que vol, la interacció entre diverses variables o indicadors que li puguin interessar. Bé, en aquest punt em sembla que
és un element ja extern a la jornada d'avui, però vaja, que és una qüestió que s'ha avançat en els últims anys. I a la tercera dimensió en què s'hi ha treballat força és la qüestió de la comparabilitat entre biblioteques del mateix tamany, biblioteques de la mateixa zona, el benchmarking en diversos indicadors. Aquesta també és una qüestió que es treballa tant des de cercles de comparació en aquelles biblioteques, si no m'equivoco, són 30 actualment, que hi participen, però també amb altres projectes com és el Rutlle, que és una derivada en realitat d'aquest sistema d'informació i d'indicadors de les biblioteques municipals. Estic fent al revés, per això no surt. A veure... No m'estic equivocant, Ara. A nivell internacional, el debat internacional avui dia s'està centrant en un tipus de recerca que busca mesurar o identificar quin és el retorn a la societat de les biblioteques públiques i municipals, el que seria aquest retorn a la inversió. Hi ha una llarga trajectòria d'estudis. Fa 10 anys, si no m'equivoco, a la xarxa d'Indiana es va fer un estudi sobre el retorn a la inversió. A més, recentment se n'han fet també a Queensland, a Austràlia. També hi ha l'estudi que aquí destaquem de Libraries of the Future de Dinamarca, en el qual intenten identificar a través d'eines d'avaluació econòmica si la inversió que es fa en biblioteques repercuteix, compensa socialment. Després hi ha la qüestió de com es pot mesurar això, que és d'una manera bastant complexa. Què s'ha fet des de casa nostra? I hem estat integrats en aquesta línia de recerca. De 2012 a 2014 es va treballar des de la gerència i el nostre servei amb 2 productes que són compatibles, un producte que és un estudi del retorn a la inversió, un ROI, que es diu tradicionalment, en el qual es va arribar a la conclusió que per cada euro invertit a la xarxa de biblioteques municipals la societat recuperava 2,25 euros de mitjana. Hi havia algunes limitacions a l'estudi, que és que no tots els serveis i activitats es podien mesurar, perquè ens falta encara un recorregut per conèixer quin és el retorn d'alguns d'aquests serveis, en el qual no tenim registres o no tenim suficient informació per transformar-la en un valor monetari. I el segon producte, que és el que probablement ha tingut més repercussió als mitjans i que tots dos estan disponibles, que és el valor social de les biblioteques. En aquest estudi el que es feia era sistematitzar tots els eixos d'actuació de la biblioteca en 2 dimensions, que és la dimensió usuari i dimensió comunitària barra societat, és a dir, tot allò que afecta a persones que no són necessàriament usuàries de la biblioteca, com pot ser el creixement econòmic, la cohesió social, perquè la biblioteca pot tenir un component de capil·laritat al municipi, de centralitat, pot ajudar a que hi passin coses, no únicament en termes d'usuari, sinó a la lògica de la cohesió social, de la relació entre la ciutadania. D'aquests 4 eixos es van identificar més de 150 programes i activitats amb uns corresponents indicadors de seguiment i d'impacte, és a dir, què és el que es busquen amb aquestes intervencions. Aquest estudi anava molt en la línia del que s'estava fent a Holanda, als Països Baixos, amb l'estudi de Huysmans i Oms, que ja en aquella època ja s'hi estava parlant. Com podem passar dels indicadors de gestió ordinària a intentar mesurar impactes. D'acord? I aquí és on ens trobem avui dia, i aquí és on entra aquest estudi que ara hi presentarà el Ramon a continuació, en el qual és l'investigador principal. Ens trobem en un moment de postcrisi o crisi que no acaba de finalitzar, en el qual les biblioteques es veuen obligades a explicar què és el que passa, en el qual el model bibliotecari està canviant cap a tecnologia, cap a tot el que ha tractat aquesta jornada, però també molts altres elements, de nous usuaris, de cerca de nous usuaris, de no perdre els vells, de què passa amb el fons, debats pròpiament de gestió en el qual vosaltres en sou experts en aquesta matèria. També la qüestió del llibre electrònic, és a dir, aquí hi ha diversos elements que ens ajuden a marcar fites de quin és el que en termes d'avaluació d'impacte ens podria ser més útil mirar i observar per saber si les actuacions de les biblioteques hi tenen un sentit. Per avaluar aquests impactes és fonamental la participació de tothom, des d'usuaris que participen en aquests serveis i activitats,
directors de biblioteca, personal de biblioteca, perquè molt sovint és qui ha de tractar amb l'usuari, per tant ha de conèixer bé quin és el valor que li pot donar aquest tipus d'informació, ja siguin indicadors de seguiment o potencials avaluacions es facin internament o les faci un organisme extern, i en definitiva no es pot fer si només hi ha una entitat que hi treballa i que treballa sense coordinar-se amb tots aquests elements. Aquesta experiència, per tant, a nosaltres ens ha servit per dotar de més evidència sobre un programa concret que no és fàcil d'avaluar el seu impacte, però que s'ha fet a través de tècniques refinades d'avaluació, que el Ramon us ho explicarà, s'ha aconseguit obtenir uns resultats definitius, és a dir, no són inicials ni s'ha de depurar. Aquesta avaluació ja es pot donar per finalitzada. Fins aquí. Moltes gràcies. Muchas gracias, Andreu. Como has comentado, yo voy a presentar los resultados de la evaluación de los talleres de capacitación digital. Este estudio es el resultado de un esfuerzo conjunto de diferentes elementos, del survey de planificación, de la gerencia, de las bibliotecas, de los participantes en los talleres, de las personas que no participaron en los talleres, pero que nos dieron información. Y eso es importante, lo que comentaba Andreu, ver los resultados y el método que voy a explicar no únicamente como una experiencia o como unos resultados de cara a la evaluación de los talleres, sino teniendo en mente que pueda ser útil para pensar en evaluación de otras actividades que se realicen en las bibliotecas. Entonces, imagino que conoceréis los talleres de capacitación digital. Son unos talleres que intentan reducir lo que se conoce como la brecha digital para personas mayores de 55 años. Estos talleres están realizados por la Fundación Pere-Tarrés con el apoyo de la Fundación Vodafone y son talleres muy breves. Son talleres de 12 horas, es decir, 6 sesiones de 2 horas donde se les enseña a los participantes a utilizar las tablets y los smartphones básicamente para utilizar el WhatsApp, hacer fotos. Son conocimientos bastante básicos, pero digamos que son unos talleres de iniciación digital. Entonces, estos talleres se han realizado ya, me parece que ahora van por la 4ª edición. Los resultados que voy a presentar son los de la 3ª edición. ¿Por qué? ¿Por qué se realizan esos talleres? El objetivo de los talleres es eso, reducir la brecha digital y que personas de más de 55 años estén más cómodos y utilicen más Internet. El motivo es porque hay diferentes estudios que han demostrado que el uso de Internet está relacionado en esta población con un mayor contacto con familiares y amistades y también con una mayor participación en asociaciones y en clubs. También se asocia con una reducción de la soledad percibida y también de la depresión. Y específicamente en el tema de talleres o formación en capacidades informáticas, un par de estudios en Nueva York y en Canadá demostraron que mediante estos talleres se conseguía aumentar las habilidades para establecer nuevos vínculos con la comunidad. Y también tenía un impacto positivo sobre la sensación de depresión y de soledad. Este es el motivo por el cual se hacen estos talleres. Ahora la cuestión es ver cómo vamos a evaluar el impacto de los mismos. Porque hay una cosa que es muy relevante. Evaluar el impacto no es ver qué pasaba, es decir, cómo actuaban esas personas antes de ir a los talleres y después. Lo que queremos hacer cuando queremos evaluar el impacto es ver cuál es la incidencia de la actividad que estamos realizando, cuál es el efecto, cuál es el impacto específico de nuestros talleres. Por lo tanto, hay que intentar buscar un método que nos permita aislar ese impacto. Y el impacto en este caso, lo que nos interesaba medir era
cómo los talleres influían en el uso de las tecnologías de la información para temas de socialización, para temas de ocio, también cómo influía los talleres sobre el uso de otros servicios de la biblioteca, especialmente los relacionados con las tecnologías de información, es decir, préstamos, uso de sesiones wifi, uso de ordenadores. Y por último, también nos interesaba evaluar si estos talleres tenían una relación con la red social de los individuos, con la cantidad y calidad de la red social en el sentido, no red social en el sentido informático o redes sociales, sino en el sentido de comunicación con familiares y con amigos. Para ello teníamos que obtener la información. Y en este caso, como era muy específico, lo que hicimos fue desarrollar un cuestionario y lo complementamos con información estadística que recoge la Xarxa de Bibliotecas Municipal. ¿Y cómo lo hicimos? Y esto es lo importante. El cómo lo hicimos como se evalúa, con el método más robusto posible, y es mediante un experimento. De la misma manera que se evalúan los medicamentos. Y aquí es donde vino la mayor dificultad. La idea es, ¿cuál es la mejor manera de evaluar? Saber qué hubiese pasado si no hubiese habido los talleres. Y para eso necesitamos un grupo control. Gente que sea idéntico a aquellos participantes, pero que no hayan recibido, que no hayan ido a los talleres. Y entonces, como lo hicimos fue, primero, con la gerencia, seleccionamos una serie de bibliotecas y a las bibliotecas les pedimos que seleccionasen, prescribiesen el mayor número de personas posibles a los talleres y se les avisase de que su participación en los talleres iba a depender de un sorteo. Y entonces las bibliotecas comunicaron eso a los interesados, se seleccionaron, se registraron entre 16 y 34 candidatos por biblioteca. Los cursos tenían una dimensión de 15 personas, por lo tanto, lo ideal hubiese sido mínimo todos los cursos 30 personas. Y a partir de ahí se les pasó un cuestionario en el cual se les preguntó por una serie de cuestiones sobre el uso de la tecnología por una serie de motivos y también el uso de la web de la Biblioteca Municipal y también unas preguntas específicas para estimar y evaluar la calidad y cantidad de su red social. Y también utilizamos la información estadística de la Xarxa. A partir de ahí, ¿qué teníamos? Teníamos 572 personas que estaban dispuestas a realizar el curso. Nosotros, desde Ivalua, lo que hicimos fue hacer el sorteo. Le comunicamos a una serie de personas por cada biblioteca, que se lo comunicamos a la gerencia y la gerencia se lo comunicó a la biblioteca, que les había tocado o no hacer el curso. A partir de ahí se hizo el curso y al cabo de entre 3 y 5 meses se le volvió a contactar a las personas para que volviesen a rellenar la información sobre su uso de Internet. ¿Qué obtenemos con este tipo de método? Básicamente con esto sabemos que cualquier diferencia que encontremos en el uso de Internet va a ser debido a la realización de los talleres, porque en las otras variables, en las otras características son idénticos. El tiempo que ha pasado es el mismo. Tenían la misma motivación para aprender o no el uso de tabletas y de móviles. Por lo tanto, esta es un método que es muy robusto. También tiene algunas dificultades. Por ejemplo, a pesar de que es un buen dato, solo tuvimos datos del 60% de las personas participantes, es decir, datos de seguimiento. Antes de pasar a los resultados, quería comentar una serie de cuestiones sobre las características basales o las características de los individuos que se preinscribieron a los talleres. Como veis en esos datos,
tenemos una población, una serie de prescritos de edad alta, 67 años de media, con una mayoría de mujeres, con un nivel de educación bastante elevado, es decir, que más de la mitad tenía un nivel de educación que era igual o superior a educación secundaria. Y algo muy importante para el tema de la evaluación de los talleres de capacitación digital fue el hecho que ya había un porcentaje importante de gente que utilizaba Internet a diario, un 60%. Y solo un 11% declaraba que nunca la había utilizado. Un 50% también hacía uso de alguna aplicación social o de comunicación a diario. Entonces, esos son los datos antes de empezar el taller. Después comparamos los datos y evaluamos la diferencia en el uso de Internet y en la red social de los individuos entre aquellos que participaron en los talleres y aquellos que no. Y evaluamos si al comparar esa diferencia en el aumento del uso de Internet, si encontramos diferencias estadísticamente significativas, podemos decir que se debe al haber realizado los talleres. Por lo tanto, que los talleres tienen un impacto en esa serie de dimensiones. ¿Qué encontramos? Tenemos resultados positivos y resultados no tan positivos. Tenemos un resultado positivo en el hecho de que hay un aumento en la frecuencia de uso de cualquier aplicación relacionada con la comunicación, WhatsApp, Facebook. Un aumento en la frecuencia de uso para motivos relacionados con el ocio y la comunicación, leer diarios, ver contenido multimedia. Digamos que estas dos dimensiones, es decir, las cuestiones de comunicación y de ocio, son las dimensiones sobre las cuales los talleres hacían incidencia. Es decir, los talleres tienen un impacto directo. Funcionan para lo que funcionan para las aplicaciones que enseñaban en esas 12 horas. Sin embargo, cuando evaluamos si tenían un impacto indirecto, es decir, si gracias a los talleres utilizaban otras aplicaciones, si utilizaban más online los bancos por Internet, si compraban o vendían más por Internet, o si utilizaban también la web de las bibliotecas más a menudo, encontramos que no había diferencias, que los talleres no tenían un impacto. Y tampoco encontramos un impacto sobre la calidad y cantidad de la red social de los individuos. Es decir, los talleres tenían, como he dicho, un impacto directo, pero no un impacto indirecto sobre otras cuestiones. Por lo tanto, los resultados de la evaluación nos dicen que los talleres funcionan y podemos, como ha dicho Andreu, podemos decirlo con mucha solidez debido al método que hemos utilizado, pero que funcionan para una serie de objetivos. Por lo tanto, si queremos o si los talleres quieren tener un objetivo más amplio o intentar ampliar los aspectos de educación digital sobre los que tiene incidencia, se tendría que valorar de incluir esos contenidos en los talleres. Y segundo, también la idea de que, como he comentado, el perfil de los participantes sobre su uso de Internet era bastante alto. Tenían un uso de Internet previo bastante alto. Entonces, quizás para tener mayor impacto habría que intentar llegar a población que tenga un menor uso de Internet para poder aumentar ese impacto. Por último, también poner aquí todos los integrantes que, como veis, fuimos bastantes en el programa, en el estudio de evaluación y, como ha comentado Andreu y han comentado antes, este informe, esta evaluación se ha publicado en un informe que está disponible en la página web de la Diputación, está en la página web de Ivalua. Muchas gracias. Muchas gracias.